La nova oficina de turisme de Valls ha obert portes aquest cap de setmana al cor de la ciutat, als baixos de la Casa de Santes Creus. Ubicat a tocar de la plaça del Blat, de l'església de Sant Joan i pròxim al Museu Casteller, el nou espai espera ser el punt neuràlgic per difondre el patrimoni de Valls i una eina més per la reactivació econòmica en l'àmbit del turisme. L'equipament es presenta com el punt de partida de les rutes per la capital de l'Alt Camp, però mirant a l'horitzó, l'oficina vol aprofitar el pol d'atracció que esperen del Museu Casteller. Amb l'obertura del Museu Casteller de Catalunya estarem parlant de més de 100.000 visitants de l'any del Museu Casteller. Per tant, hem fet un nou actiu turístic que pugui servir també d'informació, de difusió, de guia dels diferents establiments, de restauració, etc., que tenim a Valls i que tenim a l'Alt Camp. Per tant, Mar Antic, patrimoni, cultura, turisme com a actiu de regeneració econòmica també des del punt de vista. La nova oficina de turisme, que substitueix l'antiga ubicada a prop de la plaça del Pati, acollirà també les dependències de l'àrea de turisme i comerç i disposa de diversos espais d'atenció al públic i de reunions.